anem a recitar una poesia que es diu Quan vaig a la fira. Quan vaig a la fira, puja els cavallers, al tren de la bruixa i a tots els cotxets. Roda, roda i roda, m'agrada molt rodar. Quan para m'enfade, mai no vull baixar. Adéu! I ara nosaltres, la poesia del pallasso. Así le va un payaso que s'ha riu al muro, ell tropeza les sabanes i camina de baldó. Ara va i riu, ara plora, ara parla dels descosits, també cansats i se passa més de 2000 acudits. Ara nosaltres anem a recitar-vos una tirallonga sobre les faves. Dilluns, faves amunt, dimarts, faves atrapats, dimecres, faves seques, dijous, faves amb ous, divendres, faves tendres, dissabte, faves amb recapte i diumenge, faves amb fetge.